A continuació us ensenyaré com instal·lar el Mendeley Web Importer, que és un plugin per als navegadors, que és el que us permetrà importar documents des de diferents llocs web a la vostra biblioteca. Anirem al webmendeley.com i al final de tota la pàgina farem clic a Web Importer. Es tracta d'una extensió del navegador que, segons amb quin navegador ho utilitzeu, us demanarà d'instal·lar-lo. Jo ara faig l'exemple amb Chrome. Veieu aquest Web Importer for Chrome, farem clic aquí, añadir a Chrome, añadir extensión, i veiem que ja s'ha instal·lat. Únicament ens cal fer clic a la peça de puzzle i fixar-lo perquè se'ns vegi al costat de la barra del navegador. A continuació veurem com instal·lar el plugin de Word al nostre Reference Manager. Si estem utilitzant un dels ordinadors de préstec de les biblioteques de la UBIC o en un ordinador d'una aula d'informàtica, el que haurem de fer és simplement anar a Word i al menú Insertar, obtener complementos i a la pestanya Gestionadas por el administrador, fer clic en Mendeley Site. Agregar i veurem que al menú Referències se'ns ha instal·lat el plugin corresponent. La segona opció, si esteu al vostre ordinador personal. Des del Reference Manager ens situarem al menú Tools i farem clic a Install Mendeley Site for Microsoft Word. I un cop som a la pàgina de Microsoft, anirem aquí a Obtener-la ahora. Ens haurem d'identificar amb el nostre correu de la UBIC i anar fent els passos següents que ens pot portar al formulari fins que anireu a parar amb un Word on haureu de comprovar que al menú Referències us aparegui el Mendeley Site. Si us apareix una franja groga d'habilitar contenido, primer accepteu. Si no el veieu, proveu de tancar el Word, obriu-ne un altre i torneu a comprovar a veure si se us ha instal·lat. En cas que no us funcioni bé la instal·lació, coses a revisar. Si no us reconeix el correu de la UBIC, penseu a veure si la llicència de Word que teniu del paquet Office al vostre ordinador pot estar activada des d'un altre correu electrònic. Proveu aquell. Després, si la versió que teniu de Word és anterior al 2010, no us funcionarà perquè no hi ha l'opció d'anar a obtenir complements. Llavors, hauríeu de provar de descarregar una versió actualitzada del paquet de l'Office des del campus virtual. Hi ha l'opció de baixar el paquet amb una versió actualitzada fins a 5 dispositius. I realment val la pena perquè d'aquesta manera teniu tot el paquet Office actualitzat. I mentre esteu estudiant aquí hi teniu accés a aquesta llicència. I si no, també teniu l'opció de fer aquesta activitat de Mendeley amb un dels ordinadors de préstec de les biblioteques o amb algun de l'aula d'informàtica.